Per fer l'efecte de pel·li antiga, tinc aquest clip aquí d'efecte de pel·li antiga i el poso a dalt, en una pista de dalt, d'acord? I com que el poso a dalt, em tapa el que hi ha a baix. Quan s'acaba el clip ja sí que puc veure el de baix. Però bueno, ara us explicaré. Tenint aquest clip seleccionat, un sol clic, me'n vaig a controles d'efectos. I a controles d'efectos, veieu que sempre que hi ha aquest trianglet aquí és un desplegable, I en el desplegable d'opacitat tinc modo de fusió del clip que tinc seleccionat, Llavors, a modo de fusió li poso superposició. I ara ja m'ha fet l'efecte de pel·li antiga. Clar, quan s'acabi aquest clip es veurà normal. Veus? Ja s'ha acabat aquest clip i és normal. Llavors faig Ctrl+C, Ctrl+V, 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 i així ja es veu l'efecte de pel·li antiga en tot el curtmetratge, Ja tinc l'efecte de pel·li antiga. Llavors, per curtmetratge cinema mut, el primer és posar-lo en blanc i negre, recordeu-vos capa d'ajuste, que m'ocupi tot, li poso l'efecte de blanc i negre, que està a efectos de vídeo, control de imagen, blanco y negro, ja me l'ha passat a blanc i negre, i ara a sobre d'això, aquí, efecte pel·li antiga, li poso Pital, li faig un clic per seleccionar-lo, i a controles d'efectos em vaig a opacitat, superposició. I ara ja tinc blanc i negre i efecte de pel·li antiga. Si se m'acaba el clip de pel·li antiga, Ctrl+C, Ctrl+V, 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 i ja està, I ja el tinc en blanc i negre i amb efecte pel·li antiga.